Inca ha celebrat la primera de les tres fires prèvies al Dijous Bo. Els bunyols, les plantes i les flors varen ser un bon reclam per als milers de visitants que s'acostaren fins a la capital del reggae aquest passat cap de setmana. La veritat és que estem satisfets, primer perquè tenim una fira molt ben organitzada, on se nota la feina i l'esforç que ha fet no només la regidoria de promoció d'Inca, sinó tot l'Ajuntament, especialment tots els empleats i la gent que se dedica en el tema d'organització de les fires. I com pots veure, doncs, tenim una fira molt diversa, on hi ha molta de bunyols, vidols, cossials, plantes, i on la gent de qualque manera doncs, pot venir a disfrutar de l'hospitalitat de Cinquè, trobarà el millor a la nostra ciutat i en aquest moment doncs, veiem a mitjan de matí, bon temps, molta alegria, molta passatgera i esperem que també, com dèiem en bon mallorquí, en el final del dia hagi bon calaix. Per això, doncs, gràcies a tots els mallorquins per visitar la fira d'Inca i també aprofitar doncs, bueno, que són les prèvies, com deies molt bé tu, de la fira de les fires com a Diaua. Moltes gràcies a tots. Les paradetes artesanes, els jocs infantils o la trobada de cossos d'emergència feren gaudir a grans i petits. Aquesta primera tenim el centre d'Inca convertit en un gran jardí. Tenim una zona infantil increïble amb activitats que també no vos costaran a la butxaca perquè les botigues s'han implicat. Teniu taller de globofèxia, teniu taller de maquillatge, un concurs de Lego, un concurs de dibuix, activitats en el carrer Jaume Armengol. I ara estem a la plaça de Santa Maria la Major, on sona la rebel·la, on d'aquí una estona tindrem l'arpa d'Inca, l'Orfeó, i on estem celebrant una mica la festa tan tradicional mallorquina de tots els pobles com la festa de les Verges. Aquí fa l'oli de bunyol, a sucre, a mel, a vidols i a molta tradició. La setmana que ve és el torn de la segona fira, que estarà ambientada amb el món del motor i en la tradició, com són el Rosari de Tots Sants.